Senyor vostre benedicte, complirem tothom. Ara, oients, ateneu més veus. Aquest és Jesús, fill de Natzaret, el qual digué que és l'únic fill de Déu. Contra el Cèsar digué que era per altres crims que estan en procés, mana la justícia que clavat en creu acabi esta vida per ell i per tots nosaltres un gran escarment.